Hola a tothom, benvinguts a les píndoles del 40è aniversari de l'Institut Ramon Coll i Rodés, un projecte dels alumnes del cicle d'imatge i so, i avui ens acompanyen la Sílvia Matas i la Roser Roquer. Bon dia, que ens parlaran també de l'orientació educativa i dels projectes al centre. Benvingudes. Hola. Com esteu? Bé, Molt bé, molt bé. Us sembla si comencem amb les preguntes? Sí, Perfecte. com vulguis. Doncs expliqueu-nos com era fer les classes als inicis de l'Institut. Potser jo vaig arribar abans que tu, o Sí. en una època en què això de ser orientadora era una mica nou, molt nou. I les classes en general, si hagués de comparar una mica amb el que ha sigut més endavant, eren com més uniformes, o semblaven més uniformes. Això de que parlem ara de la diversitat, llavors no se'n parlava tant, i tant els professors com en general el centre, tot era com més igual. Ara, potser és que ho semblava, Llavors ja va anar canviant tot. I quins records teniu més vius sobre l'Institut Roser, per exemple? Jo la veritat és que tinc un record boníssim del centre. Estic molt contenta d'haver format part d'aquesta família del Coll i Rodés. Com tot, hi ha coses que t'han agradat més i altres que menys, però en general tinc molt bons records. Com diu la Sílvia, al principi era tot com molt més homogeni, després vam començar els projectes més de diversitat i, evidentment, no van ser fàcils, però, en canvi, després els records que en tens, jo els valoro moltíssim. Per exemple, el tema de l'aula oberta, els alumnes de l'aula oberta són alumnes que després són tan agraïts que això és el que jo em quedo de tot el que hem anat fent. Evidentment, m'agrada molt donar classes, però amb aquests nanos, la veritat és que molt bé. Jo tinc molt bon record. Llavors, de tota l'experiència que teniu al centre, què en destacaríeu, en concret, de tota la trajectòria que heu tingut aquí a l'Institut? Sílvia? Jo coincideixo amb la Roser en què tinc sempre bons records. Crec que poquetes coses he rondinat, però en general el record dels inicis, de després com vam començar a fer projectes, tot ha sigut dur, complicat d'engegar-ho i de realment fer-ho ben fet, però sobretot destacaria aquest tarannà dels alumnes. Penso que no és només alumnat amb certes dificultats que hem atès més directament, sinó en general. Jo sento que l'alumnat ha estat sempre molt receptiu, amb novetats, amb coses que abans no es feien, i llavors, jo almenys des que vaig arribar, van anar arribant projectes, van anar canviant certes coses. I a la vegada el professorat, jo penso que sempre les ha rebut amb gratitud. I estàvem parlant d'aquests projectes. Ens pots donar algun exemple? O sigui, quin recordes amb més estima, potser? Sí que és cert que entre que ara estic aquí amb la Roser i que parlàvem de l'aula oberta i que ha estat un projecte molt, molt, molt potent i molt, crec que ha anat sempre molt bé. Molt bé, sí. Aquest és el projecte que, d'entrada, a nivell personal, també és cert que va començar en un moment per mi molt especial, va coincidir que jo estava embarassada, i clar, hi ha coses que em fan recordar més, de casualitat o el que sigui, que l'aula oberta va ser un projecte molt, molt, molt enorme en tots nivells. Sí, perdona, digues. És que jo te volia comentar una anècdota perquè, clar, quan vam començar, es deia UAC en aquell moment, ara després va passar-se a dir aula oberta, i clar, d'entrada els alumnes, el resta d'alumnes ho veien com una cosa com aquest grup de gent, no sé què, i me'n recordo que un alumne que jo havia tingut en una classe ordinària li va demanar a una altra professora: per què la castigueu, la Roser? Com volem dir, per què la feu anar a aquesta aula? I en canvi, després la percepció que tens tu és tan bona, és a dir, a veure, evidentment que les has patit, però a més són tan agraïts, són alumnes que quan acaben, moltes vegades te'ls trobes i et diuen: ostres, sort en vam tenir, el paper d'ella moltíssim, però fins i tot nosaltres, que ens veu orientar cap aquí, cap allà. Llavors es senten totalment agraïts, tot això són coses que tu t'emportes i que dius, doncs, hem fet les coses ben fetes, segur que en moltes coses ens vam equivocar, però vull dir que la percepció que tenien la gent de fora era, saps, el grup aquest, però després la gent també s'hi ha anat acostumant. A més, és que aquí a Lloret, jo sempre dic el mateix,
en general, sou gent molt oberta en tot. Suposo que perquè com que hi ha gent de tants llocs diferents, tothom entén molt bé les coses. I, per tant, com en altres llocs és com un rebuig a segons què, aquí no. Sí, Potser? també m'agradaria comentar que parlem de la Bloberta i ja te deia, és perquè és el tema que hem encetat, però ara vaig fer memòria de que potser el que va fer la Bloberta també va ser trencar el gel. Exacte. Ajudar-nos a tots, com a centre, a que els projectes d'atenció a alumnat, sigui alumnat d'una mena o d'una altra, cadascú dins la seva necessitat, podien ser benvinguts, perquè eren per ajudar. Llavors aquí va començar a aparèixer el tema dels reforços, dels grups més petitons, de treballar de mil maneres diferents, provant de donar cop de mà Una ajuda a extra, no? tothom. Aquestes ajudes van anar sorgint, van anar sent com ajudes que venien ja des del departament, però que com a centre eren ben rebudes. Ja havíem trencat el gel, insisteixo, que l'Aula Oberta va marcar una bona època. Sí, I llavors hem anat continuant, fent moltíssimes coses. I pel que fa a les famílies i l'entorn, vosaltres creieu que aquesta relació ha canviat o segueix sent igual? Potser ara, no sé, inclús és més propera, perquè, no sé, faig memòria una mica del començament. En comparació durant els anys, vosaltres, durant aquesta trajectòria, com va començar i com va acabar, vosaltres creieu que va continuar igual? No sé, jo si hagués de fer una mica de memòria així lineal, penso que les famílies, sí, sempre han estat col·laboradores i tal, però amb una línia més això com a famílies i amb temes més de relació de l'alumnat amb la família i punto, i cada vegada, mica en mica amb els anys, la família va anar entrant més a l'escola, més en participar i en saber, tant des d'orientació com des dels diferents projectes que dèiem. Jo recordo, ara, parlar amb famílies que saben de què parles, que si no pregunten, que estan més interessats. Llavors hi ha una mica de desfase, no? Clar. Però no és per mal, és per bé. Sí, i jo aquí afegiria, a més, que potser ara entenen molt més perquè amb segons quins alumnes fas unes coses i amb segons quins fas uns altres. Fa uns anys enrere això era... Si feies coses diferents amb un grup d'alumnes era perquè aquests no valien res, i això és mentida. És a dir, cada alumne té el seu camí, no? I això els pares també cada vegada ho entenen més. Ho entenen i ho agraeixen. I ho agraeixen, exacte. Sí. Vull dir que, ha canviat, jo crec que per bé, més que no pas per... Cada vegada és millor la relació. Evidentment que hi ha vegades que dius, potser hi ha una intromissió, que dius, ostres, aquí perquè s'hi fiquen, però també és inevitable. Tot depèn de les situacions familiars que té cadascú. Però el tema d'ajudar i de treballar una mica diferent amb els alumnes, sigui d'una mena o d'una altra, aquesta diferència els pares l'accepten, l'entenen, i clar, això és més fàcil, perquè al final el que volem és ajudar, i les famílies el que volen és que ajudem. O sigui que, ja... Atenció a la pregunta que us faré ara. Penseu-hi bé. Com veieu a l'institut d'aquí 40 anys? És a dir, en aquests pròxims 40 anys, com el veieu? Canviaria? Seguiria igual? Només en aspectes molt específics? Jo crec que en essència l'institut serà el mateix. És a dir, els professors, els alumnes, jo crec que no canviarà massa, però clar, en essència, el que és els canvis a nivell social, a nivell de canvis tecnològics, això és que de quan vam començar amb ara no té res a veure. Hi ha només la manera que has d'explicar, és que no tenia res a veure. Jo els últims anys pensava, mare de Déu, és que tot va tan ràpid que sort n'hi ha de la gent, les fornades noves que anàveu arribant, els professors, que t'ajudaven en moltes coses, perquè tu havies viscut una cosa molt diferent. Però, en essència, jo crec que continuarà, molt igual, no sé. Això ho veig jo, no ho sé. Clar, és que no sabem el futur, no? És que jo ni m'ho havia plantejat. Per exemple, la dinàmica de classe, vosaltres creieu que seria igual o que canviaria? No, jo crec que no, però és que ho ha sigut... Ja l'hem notat, el canvi. El canvi és que hi va siguent. Clar. Ja dic que és un institut que ha rebut bé els projectes,
ha rebut bé els aprenentatges, les formacions i tot el que ha estat per anar-nos adaptant als canvis externs i a l'alumnat. I crec que això serà així. És que és inevitable, ja no podem tirar enrere. I jo ara estava pensant una cosa, no? El centre, des que nosaltres vam entrar amb ara, ha fet un canvi espectacular amb nombre d'alumnes, amb nombre de profes, amb nombre d'estudis. Tenim un piló de cicles formatius, però l'essència, que per mi és una de les coses més importants d'aquest centre, el bon rotllo en general que hi ha, tant a nivell de profes, hi ha una dinàmica de bon rotllisme, això no es troba a qualsevol que institut. no es troba a tot arreu, i jo crec que això, potser canviarà, però jo espero que no, perquè realment, home, t'entens amb gent més que amb altres, però que hi ha en general molt bon rotllo, i això, encara que sigui molt i molt gran, perquè ara ho és molt, jo crec que això no ha canviat. Ni canviarà. Esperem-ho. Com que el futur no el sabem, jo me l'invento i crec que no canviarà, perquè ja és el tarannà. I això s'encomana, es viu, és la manera de fer, com diu la Roser, i això segur que continuarà en aquesta línia. Doncs moltíssimes gràcies, Sílvia Matas i Roser Roquer. A tu. I res, ens acomiadem avui d'aquesta píndola de l'Institut Ramon Coll i Rodés. Una vegada més, donar les gràcies al cicle d'imatge i so de l'Institut Ramon Coll i Rodés i fins la propera.